Si hem treballat en l'OpenOffice Writer, s'ha el document amb l'extensió ODT, que és la que correspon a tots els arxius treballats amb aquest programa. Però si després volem obrir aquest mateix arxiu amb un ordenador que no tingui OpenOffice instal·lat, com per exemple si tenim el Microsoft Word, haurem de fer-ho de la manera següent. Anarem a Arxiu i anarem a Guardar como o anomena idees en el cas que el programa estigui en català. Se'ns obre aquesta finestra per dir-nos on volem, a quina carpeta ho volem desar, i aquí baix, allà on diu tipus de fitxer, triarem el que diu Microsoft Word 97/2000 xp.doc. D'aquesta manera ens desarà el document i el podrem obrir en el Word. Quan ens surti aquesta finestreta li deim mantenir el format actual. D'aquesta manera ja tenim el mateix document desat en dos formats, en format ODT, que és el corresponent a OpenOffice, i en format DOC, que és el de Microsoft Word.